nosaltres, republicans com som, republicans de tota la vida, en molts casos, en el meu cas en particular, doncs estem convençuts que la millor manera d'assolir tots aquests objectius de convivència, de progrés, d'igualtat d'oportunitats, de justícia, doncs es fa en el marc institucional d'una república que, des del nostre punt de vista, evidentment és la República Catalana. La nostra voluntat deu ser molt alta i deu ser molt gran quan ens estan demanant, en el meu cas, 25 anys de presó i continuem defensant exactament el mateix que hem defensat sempre, que és que la democràcia és el camí per vestir els projectes que les majories socials i polítiques de les societats, dels països, vulguin construir. Per tant, imagini si és forta la nostra voluntat. És molt forta, molt forta. I si algú té algun dubte, que intenti imaginar-s'ho, que intenti imaginar-se quanta força de voluntat cal per continuar defensant exactament el mateix també des de la presó i després d'un any i mig de silenci imposat. I si no ens hem aturat, i si no ens hem cansat, i si no ens hem acovardit a la presó, doncs segur que vostès s'imaginen que ni ens cansarem ni ens acovardirem mai. Guanyarem, no tingueu cap dubte que guanyarem.